El 20 de novembre de 1989, l'Assemblea de les Nacions Unides aprova la Convenció dels Drets dels Infants, on d'alguna manera el que es pretenia era que l'infant deixés de ser considerat un subjecte de protecció i beneficiària i passés a ser considerat i reconegut doncs, un infant de ple dret amb tots els seus drets de ciutadania i el seu protagonisme social dins de la societat. Aleshores, aquí això suposa un abans i un després, i en aquest sentit doncs, el dret a participació de l'infant doncs, comença a posar-se sobre la taula. Bàsicament el que recull els drets de participació dels infants és el dret a l'opinió, el dret a decidir sobre el que els incumbeix, el dret a la consciència, la llibertat d'expressió, una mica tots aquests drets no?, que són importants. Dins de la convenció aquesta que et comentava abans, sí que es desprèn, no? I en el moment que des del nostre territori, des de la Generalitat, doncs es desplega aquesta convenció, la intenció és, de caràcter pràctic, articular consells de participació infantil, consells d'infants, que se n'hi diuen, o consells d'adolescents o consells de joves. Aleshores, d'alguna forma, la intenció és que a través d'un procés participatiu els infants puguin passar per totes les fases que incorpora qualsevol procés de participació, no? Que és l'anàlisi i el diagnosi d'un determinat tema, seguidament una fase d'elaboració de propostes i finalment doncs, una fase d'execució de les propostes que s'han comentat, no? I que s'han consensuat en el transcurs d'aquest procés. Destacaria diverses coses sobre el que són aquests processos i aquests òrgans de participació. Bàsicament serien tres. La primera seria posar sobre la taula la importància d'aquests processos en tant són per a ells i amb ells. Nosaltres acompanyem aquest procés, però són ells qui posen la veu i són ells qui decideixen el que s'acaba tractant, no?, i el que s'acaba executant. La segona cosa que també tindria en compte seria la importància que té demanar una cosa i acabar-la decidint. Aleshores, és molt important que sempre es tingui en compte que quan preguntem alguna cosa, si garantim una informació adequada, llavors això tingui una repercussió en la proposta final i que sigui executable. Per tant, en aquest sentit és important que aquestes propostes que es plantegin a l'inici, doncs al final s'acabin executant. Finalment, posaria sobre la taula un aspecte que és considerat molt important dins dels que treballem en temes de participació infantil, és que els processos de participació bàsicament toquen dues línies: la línia educativa i la línia política. La línia educativa, en tant, és un aprenentatge, aprendre a consensuar, aprendre a decidir, aprendre a treballar de forma conjunta, no?, fomentant una mica els valors, no?, del que implica viure en societat, i, d'altra banda, garanteixen uns drets polítics a nivell de participar i fer efectiu els drets de ciutadà. Al voltant dels reptes, bàsicament n'enumeraria dos, malgrat, evidentment, és un tema subjectiu, no?, i que segurament en tenim molts de reptes i al final la capacitat d'aprenentatge també existeix, no?, i de millora i perfeccionament. Però si n'hagués de decidir dos, bàsicament serien dos. Un seria el fet de començar a aplicar metodologies telemàtiques, que és un dels aspectes que la pandèmia ens ha ensenyat. El dret a participar no sempre ha de ser de forma presencial, també pot ser d'altres formes, no? I és bo també, no?, que incorporem tot el que són les tecnologies de la informació i la comunicació dins d'aquests processos de participació infantil. L'altre repte que també et comentaria seria el fet d'aconseguir que les propostes que surten dels consells de participació infantil siguin vinculants. I quan dic vinculants em refereixo a que d'alguna forma puguin ser d'obligatori compliment per part d'aquells qui estan garantint aquest dret.